Anem a veure algunes dificultats, ràpidament. Algunes particularitats i dificultats. La primera és aquesta, copiar i enganxar. És una cosa molt habitual que et diuen els mestres que ensenyen a escriure a internet, és que els alumnes m'ho copien. I clar, escriure, escriure, es fan un remix, o fan el que feia aquesta noia, que és una noia que estudiava jo, és aquella de l'internet 1 Escola 0, que us vaig mencionar el dimecres passat, una noia que no aconseguia aprovar ni llengua catalana, ni llengua castellana, ni literatura, però que després resultava que escrivia històries de vampirs a internet. Doncs en un espai havia publicat aquest text, i jo li vaig preguntar, escolta, aquí teniu el text de les dues noies que es comentaven el text, i jo li vaig preguntar, escolta, aquest poema, quan el vas escriure, perquè bueno, un poema us pot agradar poc o més, però és un poema complet i ben fet, no? I dius, jo li vaig preguntar, quan el vas escriure, com el vas escriure? I dius, no, un dia estava navegant per internet, vaig trobar-lo, el vaig llegir, em va agradar, el vaig copiar i el vaig enganxar aquí, per la meva amiga Sindel, Sindel Mino. Jo dic, o sigui, no l'has escrit tu? Diu, no. I d'on el vas treure? Dic, no hi has posat la referència? Diu, però, dic, no et sembla que ho hauries hagut de fer? Però què, internet és de tots, no? Escolta, si us han explicat un bon xiste, fa 4 dies, i el voleu explicar a una altra persona després, què feu? Dieu, ara us explicaré un xiste que em va explicar el fulanito i manganito en tal lloc, i ara us l'explico a vosaltres. No, tu expliques el xiste, però si fos teu, i tothom es queda normal, no? Quin problema hi ha a copiar una cosa d'internet i posar-la en un altre lloc? No? No, no és tan senzill. Nosaltres ho podem veure com un acte delictiu, gairebé, o jo, a la universitat, és un acte criminal que pot comportar l'expulsió del centre, però els nanos no veuen tan clara la diferència que hi ha entre sentir una cosa al carrer i explicar-la després a algú altre, o copiar una cosa que has vist d'internet i posar-ho en un altre paper. Tot és bastant semblant, no? Per tant, convé treballar aquestes coses d'ensenyar. Això és el que em deia una mestra espavilada de secundària davant d'aquest problema. Em deia, penseu-vos, la seva veu diu, jo sempre els demano no baixeu la informació com a xurros, sinó que si tu m'imprimeixes alguna cosa que has trobat, si tu em subratlles allò que creguis que és més important, és a dir, si tu el que has trobat a internet, posa-ho allà, digue'm d'on ho has tret i subratlla-ho. Subratlla el que és més important. I després, amb les teves paraules, explica'm per què has triat això i per què és important això. Per tant, fixeu-vos, el que hem de fer amb això, amb la còpia i amb el remix, que vol dir enganxar coses que has trobat a internet i barrejar-les, és legitimar-ho, és acceptar-ho. De fet, tots copiem i enganxem en la nostra vida diària. Per tant, no té cap sentit que ho prohibim a classe. És molt millor dir, vinga, sí, si trobes una bona cosa, copia-la i enganxa-la, però posa'm el lloc on ho has tret, posa'm el moment en què ho has tret, perquè això és molt dinàmic i va canviant, i després, a sota, m'expliques amb les teves paraules per què has triat això i per què és important això. I això ho has de fer tu, no ho pots copiar. I aquesta és una idea important. Aquí teniu una cosa, no sé si la coneixeu, Turmitin. Sabeu què és Turmitin? No us afecta a vosaltres perquè treballeu amb nanos molt petits, però això és el que passa a les universitats catalanes. Quan algú escriu alguna cosa, ho pugen al súbita, i al súbita hi ha aquest programa que es diu Turnitin, que el que fa és escanejar-ho tot punt per punt i et fa un informe que et diu, mira, el 22% està copiat, i et posa els colors, veieu? A la cara els colors i et posa el lloc on ho han copiat. I no només d'internet, sinó dels altres treballs de la classe o d'altres classes, de manera que si un ha copiat d'un altre, també et surt allà. Sí, i això és el que tindrem tots d'aquí 4 dies. Però bé, l'altre problema que tenim és aquest.
Això angoixa molt. Això angoixa molt els mestres, que és que els nanos escriuen d'aquesta manera. Escriuen d'aquesta manera a internet, no? Llavors una cosa que se sol dir, bueno, això és terrible, això és molt dolent. I ja el que diria, a veure, no és exactament dolent. Aquesta és la manera d'escriure entre amics, per WhatsApp, una comunicació privada. És una mica igual com la manera com parles quan ets al pati, quan estàs fent unes copes, excitat, un divendres a la tarda comentant els resultats polítics amb els teus amics, que parles d'una manera més col·loquial, et permets algunes paraulotes, no parles d'una manera precisa. No? Doncs això és igual, però per escrit. I per tant no cal obsessionar-se. Evidentment, no és la manera d'escriure a l'escola. Els nanos no poden escriure a l'escola d'aquesta manera mai. Ni els 8, ni els 18, ni els 28. Aquesta és una manera d'escriure al carrer, en la vida privada, no a l'escola. Això a l'escola és inacceptable. Però tampoc s'ha d'escriure. És a dir, tampoc cal demanar als nanos que en els seus missatges privats escriguin d'una manera correcta perquè no té sentit. Hi ha recerques que demostren que no fa mal. És a dir, i aquí teniu, us he posat les referències, per si us interessen, 4 articles, us he posat aquest al Dropbox, aquest en blau, però per exemple el més bo és aquest, si us interessa aquest tema, aquest que veieu aquí, el podeu baixar a internet, és en anglès, que són d'unes psicòlogues britàniques, amb una classe de 9 anys, una classe amb nanos de 9 anys, ja fa alguns anys es van dedicar a agafar els que tenien mòbil i s'enviaven missatges escrits d'aquesta manera, per una banda, i els que no tenien mòbil i això no ho podien fer. I els van seguir durant 2 anys, aquests nanos, de 9, 10, 11 anys, i van comprovar de quina manera escrivien, quantes vegades escrivien, i van contrastar aquesta manera d'escriure amb les notes que aquests nanos treien a l'escola de vocabulari, de lectura i d'escriptura normal, correcte, a l'escola. Perquè el que intentaven descobrir és si realment això perjudica. I què van trobar? No perjudica. No només això, sinó que d'alguna manera els nanos que tenien mòbil no els anava gens malament en els exàmens estàndard de lectura, d'escriptura, etc. Per tant, aquesta idea que tenim molt generalitzada, que escriure d'aquesta manera perjudica l'escriptura correcta a l'escola i que els nanos tindran dificultats i que tindran més problemes i que aniran endarrerits, no té cap fonament científic. No trobareu ningú que ho defensi. Aquí teniu, per exemple, una recerca en anglès, aquesta està feta en francès, aquesta en castellà, i totes més o menys coincideixen. Això no vol dir que s'hagi d'ensenyar ni de fomentar escriure d'aquesta manera, però vol dir que ens hem de vull dir que no és problemàtic. Vull dir, a vegades amb les coses noves tenim actituds una mica de preocupació excessiva o de zel i no cal. Són prejudicis que tenim. Anem endavant. Molt important, també. Escriure, i acabo, perquè m'estic enrotllant molt, però ho dic que ho deixaria. Sí. Molt important. Escriure avui vol dir fer-ho amb tota la tecnologia. És a dir, si jo escric, jo per la meva feina he d'escriure en diverses llengües, en 4 llengües, en català, castellà, francès, anglès, llegim portuguès, però bé, no és una situació normal, no? Segur que heu d'escriure com a mínim en català i en castellà, penseu-ho o no? I heu de llegir, segurament també en anglès, en francès, en italià, no? Algunes coses us trobem. Estic segur que feu servir el traductor de Google, que feu servir diccionaris, que feu servir mil coses. No tinc tan clar que ensenyeu als vostres alumnes a fer el mateix. Ai, us he enganxat. Els alumnes els expliquem les regles de l'accentuació. És terrible, eh? Terrible. Estava entrevistant un nano de 12 anys, al Salvador Espriu, a l'Institut Salvador Espriu, i li preguntava, escolta, tu fas servir el traductor de Google? Sí. Segur? No. Va estar mal vist. Diu, bueno,
Diu, l'altre dia, la mestra d'anglès ens va donar un exercici en què havíem d'escriure 20 noms de fruites. Jo sé anglès. Però clar, 20 noms de fruites són bastants, eh? M'agradaria saber qui d'aquí pot dir de cor, no? 20 noms de fruites en anglès. Diu, clar, jo el que vaig fer és que me'n vaig anar al traductor de Google, vaig escriure els noms en català i ho vaig traduir. Però clar, el traductor de Google no és fiable. Diu, no te'n pots fiar del traductor. T'enganya. Diu, llavors el que vaig fer és que, clar, per exemple, si em posava taronges oranges, sí, jo sé que oranges són taronges, no? Però clar, després em posava strawberries, maduixes, i això ja no ho tinc tan clar, perquè amb això de l'anglès els berries, no? Strawberries, blueberries, blackberries, és complicat. Eh? Llavors, com que no vull que m'enganyi el traductor de Google, doncs llavors el que vaig fer és copiar i enganxar strawberries, me'n vaig anar a Google Imatges, vaig posar strawberries, vaig fer clic i com que em van sortir fotografies de maduixes, vaig saber que efectivament strawberry és maduixa en anglès. Molt bé, 12 anys. Però em va agradar més quan després vaig entrevistar la mestra d'anglès i em va explicar que era ella que li havia explicat als nanos que podien fer això si necessitaven confirmar quina era una paraula determinada. Aquesta és una bona mestra. És a dir, escriure avui vol dir ensenyar a escriure d'aquesta manera, eh? Ensenyar a utilitzar aquests recursos. Imagino que els vostres alumnes aprenen a escriure en català i també en castellà, per tant, ensenyar a utilitzar, per exemple, el traductor de Google, ensenyar a fer traduccions inverses, ensenyar a fer servir les opcions de correcció de la traducció de Google, ensenyar a contrastar dues traduccions, són exercicis molt més interessants que ensenyar les lectures d'ortografia, que pràcticament no tenen molt poca utilitat, depèn de quines. Aquí teniu altres recursos que podeu fer servir, l'Ultimot. Aquí teniu, per exemple, un analitzador sintàctic en català i en castellà meravellós. Poses la frase i et fa l'anàlisi sintàctica completa. Us posaré... Això és de la Universitat Politècnica de Catalunya, eh? Per tant, ho podeu fer servir a la vostra classe. Està pagat amb els vostres impostos, amb els meus. Ah, és veritat. Aquí teniu una web de recursos per escriure de la meva universitat pública, que també la podeu fer servir. Però això és més per vosaltres, no és pels vostres nanos, no? Perquè ja és escriure un nivell elevat. Aquí teniu el que han fet els meus nanos, els meus alumnes de quart, que són molt bons, que parlen quatre llengües, que són fantàstics. Doncs des de fa 3 anys fan aquesta web, redac-guiobaix especialitzada. Si busqueu amb la T especialitzada ho trobeu en català, per tant és en català i en castellà. Hi ha 30 capítols sobre com s'ha d'escriure un text tècnic, per vosaltres. I això és coses fetes per estudiants. Clar, els meus són al nivell final, vosaltres teniu els primers, però la idea és compartir recursos d'aquesta manera, no? Fer un compte a comptes, vídeos com aquests que us he presentat, aquesta és la idea. Aquí teniu una cosa molt bonica de l'Institut Salvador Espriu de Ciències Socials i Adaptació Curricular, que vam fer un projecte d'història oral. Els nanos anaven a entrevistar els avis del barri, del Clot, les històries dures de gent immigrant que ha patit molt, que ha passat una guerra, que ha passat fam, que ha hagut de treballar molt, i els nanos després doncs, les enregistren, les transcriuen, les comenten, i han fet aquesta web meravellosa d'història oral. Aquí teniu una cosa molt bonica que és Callejeros Literarios. Sabeu què és? Callejeros Literarios va molt bé, també, no? Són recursos, nanos que escriuen itineraris del barri on viuen, no? I doncs on hi ha doncs, alguna casa on va viure algun escriptor conegut, algun bar on hi ha ambientat algun conte, algun poema conegut, no? I escriuen un itinerari per visitar allà. Tot això són recursos molt ben fets, no? Aquí teniu un altre recurs interessant, que és Molino d'Idees, no sé si coneixeu Molino d'Idees, en castellà només, perquè són una gent de Madrid,
tenen coses molt divertides, com per exemple un conjugador verbal on et pots inventar un verb, un sil·labejador, un feminitzador, un masculinitzador, un insultador, i tots els recursos pensats per jugar amb el verb. És molt més atractiu. Moltes d'aquestes coses són de llegir i escriure. Aquí teniu un grup de Facebook per recolzar l'escriptura. I a veure, aquí teniu exemples, per exemple, un WhatsApp d'uns alumnes de batxillerat que fan repàs de matemàtiques. I aquí teniu alguns exemples de com utilitzar les xarxes socials, però prefereixo acabar i dialogar, perquè ja m'estic embrollant molt i no estic complint la meva paraula. Aleshores, a veure, aquesta és la segona sessió d'aquest cicle de xerrades. A la primera us vaig donar el que jo considerava que eren les idees bàsiques per fomentar l'escriptura, que eren aquelles d'escriure a l'aula, posar-te a escriure amb els nanos, escriure en parelles, parlar del que escriuen, treballar la planificació, la textualització, la revisió. Aquí us he intentat mostrar com fer-ho per internet. La meva última intenció era, o és, complicar-vos més la vida, angoixar-vos més. No! Perquè un dels problemes quan fas una presentació d'aquestes i ensenyes coses meravelloses que han fet els nanos és que tu, que estàs a l'altra banda, t'has fet patir, jo no faig res, és terrible, jo això no ho sé fer, i et sents pitjor, i te'n vas de la xerrada pitjor que abans. I aquest no és l'objectiu. Vull dir que no... El que volia mostrar-vos és diverses maneres d'enfocar aquest treball. Aquesta és una bona fotografia. Amb nanos petits cooperen, com cooperarien uns científics de Harvard o uns enginyers que estiguessin solucionant un problema en una empresa, doncs cooperen elaborant un text. I aquest text és digital i es penja a la xarxa i el llegeix altra gent i es va treballar. No era molt natural i molt senzill. Aquí ho teniu tots.